primera vegada ens visiten a Castellbisbal el singular conjunt de gegants de la Pedrera de Barcelona, amb el rei Gaudí, la reina Pedrera, els guerrers Badalot i Forjat i els nans 30 i 20. Estrenats l'any 1998, han estat acompanyats durant el recorregut pel grup de grallers Els Esperriots. Moltes gràcies per visitar-nos! Thank you.